Adoptar a un niño mayor no es una decisión sencilla. Me llamo Esther. Les estrenes d'aquesta setmana venen marcades per la diversitat i sobretot perquè 5 de les 7 estrenes que hi ha són de directors espanyols. Pels amants de les pel·lícules de terror psicològic arriba La huérfana, del català Jaume Collet Serra, un film que ha tingut molt bona acollida al passat Festival de Sitges i que explica la vida d'un matrimoni que adopta una nena aparentment angelical, però que realment és un dimoni. Tengo una sorpresa para ti, mamá. ¿Qué estás haciendo? Tienes 9 de las 10 condiciones vitales para estar en mi lista. Qui es decanti per un cinema més comercial pot escollir La cruda realitat, una divertidíssima comèdia romàntica protagonitzada pels més que coneguts Gerard Butler i Catherine Hale. Dos personatges que treballen junts i que no suporten. Malauradament, si volen aconseguir els seus objectius, s'hauran d'ajudar. Buscar el mal de la distància. ¡Fantásticos! ¡Son fantásticos! ¡Oh, Dios! ¡Oh, qué maravilla! ¡Oh, Dios! ¡Nos volverán locos! Lo siento, no podemos ayudarle. ¡Mueva el coche! ¡No se acerque más! També dels catalans Àlex i David Pastor ens arriba Infectados, un film semifuturista que ens planteja un món apocalíptic on un virus mortal ha acabat amb gairebé tota la humanitat. Quatre amics que han sobreviscut iniciaran un viatge a una zona lliure del virus, però el camí cap a aquest lloc no serà gens fàcil. La pel·lícula arriba en polèmica, doncs molta gent creu que és morbosa i masoquista tractar el tema d'un virus mortal sabent la situació actual de la gripa. No estamos infectados. Está infectado. No quiero acabar como él. ¿Qué pasa? ¡Ryan, no! I don't believe in love until we die. ¿Por qué yo? No sabes nada de mí. Finalment destaquem Jo també, film on els seus protagonistes van guanyar la Conxa de Plata com a millors actors al Festival de Cinema de Sant Sebastià. Ens explica la complicada història d'amor d'una dona solitària i un home amb síndrome de Down.